Per la resolució d'aquest exercici, exercici 2, és bastant senzill. L'únic que hem de fer és dibuixar una quadrícula a damunt del paper, a damunt de la fua, i extrapolar els puntets aquests que tenen la línia blava a la quadrícula. D'acord? L'exercici està pensat per si això fos un dibuix d'un jardí, d'un parterre, el que fos, que l'haguessin de replantejar, això seria bàsicament el que haurien de fer, és a dir, se tractaria de fer una quadrícula en el nostre plànol, en el nostre dibuix, per trobar aquests punts i crear una quadrícula en el jardí i traslladar cada un d'aquests punts. D'acord? Per tant, quan més punts donem, major precisió hi ha. D'acord? No té cap altra. I poden simplement donar el punt, no sé què, posen que això és el punt 0, 0. Aquest punt d'aquí, que seria el punt 5, 3, 6, 9 com a algo, donar aquest d'aquí baix, donar aquest d'aquí dalt i donar aquest d'aquí, bueno, ens quedaria amb una certa definició i quan més punts anem donant, millor quedaria. Ja està, no té cap altre aquest exercici.